Avui us parlaré d'un romànic poc conegut, però que no per això no deixa de tenir la seva importància, com és tot l'art romànic, tot l'art medieval que trobem a la comarca del Baix Llobregat. Per començar, us poso aquest llibre, que potser no el trobareu a les botigues en aquests moments, o sí, no sé, s'hauria de mirar, que en tot cas el podeu trobar a les biblioteques, que és de la doctora Montserrat Pagès, que és professora d'art romànic a la Universitat de Barcelona, d'art medieval, és doctora, i que s'ha destacat per estudis que ha fet de pintura romànica, del romànic de la Vall de Boí, d'altres llocs, i també s'ha especialitzat molt amb el romànic del Baix Llobregat i té aquest llibre publicat que es titula Romànic i feudalisme al Baix Llobregat. El romànic al Baix Llobregat l'hem de situar en un territori que és un territori de frontera, per tant, com a tal territori de frontera, doncs aplega castells per defensar, i també aplega el que comença a ser els primers passos perquè es vagi repoblant a base de parròquies i de monestirs. Per tant, el que farem serà un recorregut per aquest patrimoni romànic desconegut per molta gent, fins i tot per molta gent de la pròpia comarca. I d'aquesta frontera que estem parlant era una frontera configurada al llarg del riu Llobregat al segle IX i que estava defensada, com ja hem dit, per castells. Era la frontera que separava el que posteriorment es va conèixer com la Catalunya Vella, que és la part nord, de la Catalunya Nova, que és la part sud, i que en aquests moments, del que esteu veient al mapa, al segle IX encara està en poder dels sarraïns. Dues configuracions socials molt importants de Catalunya, perquè quan es comença a avançar la frontera hi ha una sèrie d'obligacions dels pagesos, dels remenses, que existeixen a la Catalunya Vella i que no existeixen a la Catalunya Nova, i que això fa que configuri una manera de ser, una manera de pensar, unes relacions econòmiques i socials diferents entre una regió i l'altra. En el segon romànic, que és el romànic ple, els plans i les alçats de les esglésies es compliquen perquè se'n sap més, hi ha més diners i en sorgeixen de nous. És aquí, precisament, on hi haurà la major novetat en l'arquitectura del Baix Llobregat, amb l'adopció d'aquest model que posteriorment s'expandirà a altres terres de Catalunya, de la Catalunya Nova, com us he explicat, cap al sud, i que portarà amb el seu darrer extrem a prefigurar, en certa manera, el que seran els models del gòtic català. I començarem a veure els monuments romànics més importants, o si més no, alguns de molt importants i altres de significatius, que tenim al Baix Llobregat i que els aniré anomenant seguint un ordre alfabètic dels seus municipis. Començaré pel municipi d'Abrera i aquí trobem, entre d'altres, una capella, la capella de Sant Hilari, que va ser construïda sobre una vila romana, s'esmenta per primer cop a l'any 1252, la capella aquesta, i els seus orígens es situen en temps anteriors, de fet, a la conquesta musulmana, a l'època visigoda. Es tracta d'una capella d'una sola nau, amb un absis rectangular, coberta amb volta de canó, està feta de maçoneria, o sigui, de totxos, per entendre'ns, i arrebossada a l'exterior i pintada posteriorment, en època més moderna, per la part interior. Aquí teniu una altra perspectiva d'aquesta capella de Sant Hilari. I al mateix municipi d'Abrera, ja dins del poble, tenim l'església parroquial de Sant Pere, d'una nau coberta amb volta de canó, amb un absis. Exteriorment l'absis central està decorat amb arquets cecs i amb bandes, i les teules són de pissarra, la teulada. A la zona del creuer s'aixeca una torre campanar de 3 pisos, el primer amb una finestra de mig punt per cada costat i els altres amb 2 finestres geminades. La porta d'entrada està en un dels laterals, es tracta d'un arc de mig punt amb una sanefa de dents de serra a les arquivoltes i petites columnes adossades una a cada banda. Els capitells tenen una escultura molt senzilla. Aquí podeu veure la porta que us comentava, que està en un dels costats amb les arquivoltes dentades i uns capitells molt senzills a les dues columnes que hi ha a banda i banda. L'església va ser restaurada entre els anys 1956 i 1959 per la Diputació de Barcelona i amb aquesta restauració es va afegir el tercer pis del campanar.
També a Abrera trobem als afores, a un turó, el castell de Voltrera i de Sant Pere de Vilalba. Són unes restes, de fet, d'uns quants murs que queden encara notables, però ja bastant fets malbé, i la capella del castell, la capella romànica de Sant Pere, que està molt a prop, que també està en ruïnes. Sant Pere és una petita construcció molt típica del primer romànic. Té una nau amb absis semicircular i amb els murs laterals, molt a prop de l'absis, hi ha excavades a la paret dues absidioles. El parament exterior d'aquesta capella té ornamentació llombarda, però només a la façana de tramuntana. En aquestes imatges podeu veure el que queda, l'absis a la imatge esquerra i la nau de la capella ja amb la teulada ensorrada. Castellví de Rosanes, al municipi de Castellví de Rosanes, trobem també dalt d'un turó el castell de Sant Jaume, també malmès, amb ruïnes, restes disperses força rellevants, la vegetació que ha anat creixent al voltant tant d'herbes com d'arbres és molt abundant i dificulta tant el caminar pel mig de les runes aquestes com la contemplació de les seves restes i de fet fa que sigui difícil fer fotografies completes perquè hi ha molt contrastos de llums amb els arbres i tot plegat. Aquest castell està documentat des de l'any 963. El nom de Castellví equival a Castell Vell, fa referència a un origen molt anterior a l'època medieval i, de fet, les restes de la torre circular que ens han pervingut encara permeten datar-la en època romana. De fet, està situat, com us he dit, a d'un turó des del qual es divisa tota la plana, la ciutat de Martorell al fons, amb aquesta foto que podeu veure, amb l'autopista AP7, i, per tant, un lloc fantàstic per vigilar tota la plana i les possibles entrades d'invasors que poguessin venir per aquesta zona. Del recinte medieval n'han quedat restes de la muralla dels segles IX i X i un parell de torres rectangulars, juntament amb vestigis d'una capella i altres dependències que van ser construïdes durant els segles XIII i XIV. El castell va ser destruït el 1714 per les tropes borbòniques de Felip V. I a Cervelló tenim el monestir de Sant Ponç de Corbera de Llobregat. De fet, és curiós perquè està situat al municipi de Cervelló, dins del terme municipal de Cervelló, però es coneix com Sant Ponç de Corbera. Bàsicament perquè l'accés en vehicle es pot fer des del municipi de Corbera de Llobregat. És un monestir del segle XI, va ser un antic priorat benedictí, és d'una sola nau. Té un transsepte que està capçat per tres absis semicirculars i un cimbori sobre el creuer que està coronat pel campanar, que és de base quadrada i de 2 pisos amb finestres geminades. Trobem a l'absis, per la part de dintre, restes de pintures murals amb motius vegetals i a l'exterior l'ornamentació és de bandes i arcuacions i amb unes petxines a la cúpula. En aquestes imatges podeu veure les restes de les pintures romàniques que encara queden als absis. Aquí una imatge de la seva façana. Va ser abandonat al segle XVI, les absidioles tenen una finestra i a l'absis en té 3, i el monestir va dependre del de Sant Pere de Casserres, que com sabeu queda una mica lluny d'aquí, però era un monestir molt poderós i per tant d'ell en depenien diversos, tots ells sota la jerarquia eclesiàstica de Cluny, que era la seu central de l'ordre de Sant Benet. L'església té una forma en planta de creu llatina, tenia 3 portes, la principal, la del claustre i la del cementiri, la del claustre que dona al sud, la del cementiri que dona al nord. La nau està reforçada per arcs torals i està restaurada, el claustre ja no es conserva. I aquí tenim una perspectiva de l'església sencera, us deia, amb aquest campanar, i amb una curiositat que penso que no és habitual, que és que, com podeu, si us fixeu una mica a la fotografia, per accedir al campanar les escales són exteriors. I si ens anem a la parròquia, a l'església que hi ha a Corbera de Llobregat, trobarem guardada a la sagristia una talla romànica, una Mare de Déu romànica de fusta del segle XII, una talla en fusta del segle XII, que és molt curiosa perquè tenim la Mare de Déu amb el seu pit esquerre descobert perquè està donant de mamar al nen Jesús. A Cervelló tenim també l'església de Santa Maria.
Es tracta d'un edifici romànic amb modificacions d'una única nau encapçalada per un absis semicircular. Exteriorment podem veure un cimbori octogonal on s'hauria d'haver situat el campanar, que de fet és inexistent. Als laterals es troben dues capelles a manera de transsepte afegides al segle XVI, per tant posteriors a l'època romànica, i va ser parròquia del municipi de Cervelló fins a la primeria del segle XX, quan al mig de la població moderna es va construir un nou edifici parroquial per evitar que la gent hagués de fer un desplaçament amb vehicles o a peu, que quedava allà una mica lluny per anar a Santa Maria. Des d'aleshores està dedicada a Santa Maria de Cervelló o dels Socors. Una imatge de l'absis. I si anem ja a Corbera de Llobregat, tenim una petita capella, la capella de Sant Cristòfol. És d'una nau, a l'absis de la qual, suposadament de planta rectangular, va ser reformat a primers del segle XI. L'absis, que actualment es conserva només en la paret de llevant, té una forma corba, que no és un semicercle complet, per tant no seria l'absis clàssic del romànic. Té dues finestres del segle XI de doble esqueixada. La coberta està suportada amb bigues de fusta i és especialment interessant, i com a hipòtesis suggerent la idea que potser va ser una cel·la amb un monjo que depenia del monestir de Sant Ponç que hem vist abans, de Sant Ponç de Corbera, donada la proximitat entre aquesta ermita de Sant Cristòfol i el monestir de Sant Ponç, i per les petites dimensions de Sant Cristòfol, que tampoc no fa factible pensar que aquí visqués més d'un monjo o d'una eremita. Al segle XVI, a la capella sí que sabem, ens consta que hi havia un ermità. A Cornellà tenim dos capitells romànics que estan posats a l'entrada de l'Ajuntament, a banda i banda, són de tipus corinti, considerats que són del segle X, i que es conserven amb aquesta entrada a l'Ajuntament. Al Papiol tenim un dels castells, ja n'hem vist algun, aquest és un altre, tota la línia defensiva que hi havia a la marca hispànica, tota la frontera del riu Llobregat. És una obra declarada cultural d'interès nacional. A l'època en què es van produir dues ràtzies almoràvits contra el Pla i la vall del Llobregat, concretament entre els anys 1107, el 1114 i el 1115, el castell acomplia una funció estratègica com a enllaç entre la vall del Llobregat i el Vallès. Aquest castell formava part, com us he dit, de tota la xarxa de castells que vigilaven tot el curs del riu Llobregat i el camí, per tant, d'accés a Barcelona, que era la ciutat més important i que calia defensar de les ràtzies musulmanes que procedien fonamentalment del Penedès. Formen part d'aquesta xarxa de defensa diversos castells, com són el de Sant Jaume o el castell Vell de Rosanes, el de l'Arempronyà, etc. El 24 de maig de 1448, gran part de Catalunya va patir els efectes d'un terratrèmol que va tenir el seu epicentre a la comarca del Ripollès, molt a prop de Ribes de Freser, i potser aquest moviment sísmic, que es va estendre per tot el país, va ser més terrible, de fet, el que hi ha hagut a Catalunya del que se tinguin notícies. Molts edificis, monuments van caure amb aquest terratrèmol, i d'aquest castell només van caure els pisos més alts, ja que els baixos es conserven i són gran part de l'època romànica, i pensem que això va ser així perquè el castell està edificat aprofitant unes roques que li servien de fonaments i que segurament li van donar més seguretat a l'edifici. Al Papiol també tenim l'ermita de la Mare de Déu de la Salut, molt popular. Consta d'un edifici d'una sola nau, amb una part preromànica dels segles IX i X, i d'aquesta fase és la finestra geminada de la façana de ponent, separada per una petita columna de capitell corinti. A banda de la columna aquesta que us he comentat, posteriorment s'ha protegit la finestra amb aquestes reixes, amb aquesta forma, com si fos una planta, que de fet es diuen esgarrafatxecs, aquests ferros així, perquè donen a entendre que si entra algun lladre s'estriparà la roba, el xec, amb els ganxos aquests. L'ermita de la Mare de Déu de la Salut del Papiol és una església que va ser inicialment visigòtica del segle IX, després es va reformar amb estil romànic al segle XI i ha tingut diferents noms. L'església parroquial de Santa Eulàlia de Madrona fins al segle XIV, capella de Sant Pere de Madrona al segle XVI i l'ermita de la Mare de Déu de la Salut posteriorment.
L'absis i les absidioles semicirculars són romàniques del segle XI, del mateix moment en què s'allargà la nau, que de fet es va fer una ampliació d'aquesta església, i es va cobrir amb volta de canó, aleshores, amb arcs torals i van afegir els contraforts per aguantar el pes d'aquest sostre. La porta d'accés, situada al migdia, és més tardana, possiblement de finals del segle XII, i està resolta amb dos arcs dovellats i un timpà llis. Aquí tenim aquesta imatge, el seu absis, i aquí la porta que us parlava amb els contraforts que també us he comentat. Ens anem a Esparreguera, tenim una altra petita ermita de tipus rural, Santa Margarida del Cairat, dels segles IX i X, d'estil medieval preromànic. L'absis està orientat al nord, habitualment les esglésies romàniques el seu absis està orientat a l'est, excepte alguns casos, com és aquest, segurament en aquest cas per aprofitar les roques, la penya on està edificada l'ermita, a l'extrem de la qual la van edificar. També tenim a Esparreguera, ja dins del poble, Santa Maria del Puig, d'una sola planta, de creu llatina, amb una sola nau, coberta amb volta de canó i amb un absis semicircular, té dues capelles laterals a manera de fals transsepte que es van afegir posteriorment. Al creuer s'aixeca un cimbori de planta ovalada, inscrit en un rectangle amb estructura de prisma octogonal a l'exterior, molt desfigurat degut al pes del campanar de torre que hi ha a sobre i que en la forma que ens ha arribat fins als dies d'avui és posterior a l'obra romànica. A Gavà tenim l'ermita de Bruguers, de la Mare de Déu de Bruguers, o ermita de Bruguers, coneguda popularment, un edifici romànic del segle XIII, va ser destruïda parcialment durant la Revolució del 1936 i presenta l'aspecte de la restauració que es va fer a l'any 1960. Com veieu, la porta ja no és d'estil romànic, però sí que encara en conserva les restes amb la volta més superior i amb l'estructura de l'església. I si tirem una mica més amunt, per un camí de muntanya a partir de l'ermita de Bruguers, arribarem al castell de l'Aremponyà. L'època de la construcció d'aquest castell, abans del 957, data del primer document de referència. La zona, compresa entre el Llobregat i el Gaià, era el límit sud de la marca hispànica, d'aquesta frontera de la que ja us he parlat, i per tant, zona de frontera entre l'imperi carolingi i els musulmans. El castell va ser construït en pedra rogenca, que és molt típica de la zona, a dalt d'un penya-segat, des d'on es pot contemplar el delta del Llobregat, el Pla de Barcelona, l'Estret de Cornellà i l'inici del Garraf. Per tant, una zona perfecta també, una vegada més, per controlar el pas de possibles invasions per aquesta banda. En aquesta imatge veieu les restes que queden de l'actual castell. Es va construir com a part d'aquest sistema defensiu de la frontera entre l'Àndalus i l'imperi carolingi i també com una seu de control polític i econòmic i militar en aquesta zona compresa entre el Garraf i el Llobregat i va ser propietat dels comtes de Barcelona fins a l'any 1323. Per assegurar aquesta frontera es van construir diferents castells, com aquest de l'Aremponyà, el de Castellví de Rosanes, el de Cervelló o el de Corbera, que ja els hem anat esmentant al llarg d'aquesta xerrada, i fins al segle XIV el castell va ser propietat directa dels comtes de Barcelona, els quals el cedien a vassalls seus pertanyents a famílies de la noblesa. Aquests vassalls, de fet, no vivien al castell, eren els propietaris, però hi tenien un castlà, un administrador dels béns, que se'n preocupava de la conservació del castell i de cobrar els impostos i al mateix temps vivia de part de les rendes que el castell donava. El 1323 el rei Jaume II va vendre el castell al seu tresorer Pere Marc. La propietat incloïa també la capacitat per administrar justícia dins del terme, directament o a través dels seus representants, i el castell fou desmantellat al segle XV. Aquest castell, el conjunt aquest del castell, consta de 3 recintes fortificats, un construït dins de l'altre. El principal, o sobirà, o superior, està situat a 402 metres d'alçada, on hi ha les ruïnes del castell i el seu palau gòtic. És el més ben protegit per defenses naturals i artificials i on hi havia la residència del senyor. Actualment s'hi poden reconèixer una arqueria romànica, una sala, una cisterna i unes quantes dependències més. Aquí en teniu una imatge.
La segona zona és el Jussà, una mica més avall, a 392 metres, on hi ha l'ermita de Sant Miquel de l'Empronyà, també d'estil romànic, del segle XII, tot i que molt transformada. És el més gran i desprotegit, on es bastiren torres i trams de muralles per assegurar-lo. I per últim, el recinte exterior, a 319 metres d'alçada sobre el nivell del mar, on es pot veure una part important de l'antiga muralla. En aquesta imatge veieu l'església que us he comentat, del castell. Aquest temple romànic data de la primera meitat del segle XII, tot i que potser s'aprofitava una paret, la banda sud, que és més antiga, és un edifici d'una sola nau. Amb la construcció del castell també distingim tres etapes. Una primera etapa preromànica, de la qual resten els murs laterals interiors. Una altra de romànica, de la qual resten els murs laterals exteriors i l'arrencada de la volta de canó de l'antic absis de l'església. I una tercera, més moderna, de la qual resten les parets frontals i posteriors i la coberta amb volta, característica del gòtic renaixentista, de factura molt més senzilla. A la Palma de Cervelló tenim l'església de l'ermita de Sant Joan del Pla, una ermita rural que a mitjans dels anys 80 del segle passat tenia l'estat que esteu veient a la foto, pràcticament coberta de matolls, era difícil d'accedir, pràcticament no es veia, al mig d'un camp totalment malmesa i amb herbes per la teulada i per tots els voltants. És del segle XI, possiblement d'origen preromànic, documentada l'any 1313, actualment està restaurada. És d'una nau, coberta amb volta de canó i un absis semicircular amb arcuacions i lesenes. I actualment aquesta és la imatge que podem veure d'aquesta capella, d'aquesta església de Sant Joan del Pla. L'Ajuntament de la Palma de Cervelló i l'àrea metropolitana han restaurat recentment aquesta ermita del segle XI i han creat un parc forestal al seu entorn molt bonic i que és molt fàcil per anar a passejar, sense deixar el detall de plantar un xiprer al costat de la porta de l'ermita. A Martorell també trobem un altre dels castells amb monestir inclòs de la línia de defensa aquesta del Llobregat, el castell de Sant Genís de Rocafort. Està dalt d'una cinglera, damunt d'una roca, i el pas del camí que ve de Martorell, que anava cap a Gelida seguint aquesta línia de castells penedesenca que hi havia en aquest temps medieval. Durant l'edat mitjana es va construir una línia de fortaleses i torres paral·leles també al riu Anoia, per enllaçar amb les del riu Llobregat, per defensar-se de les incursions sarraïnes. D'entre les primeres cal destacar els castells de Subirats i de Gelida, i de les segones el castell de Rocafort, que fortificava el monestir de Sant Genís. Aquestes són les restes del monestir, que estava rodejat per les muralles. Actualment s'hi han estat fent treballs d'excavació per part del Centre d'Estudis Martorellencs. Un aspecte de l'interior. A una certa distància d'aquest castell, actualment a l'altra banda de l'autopista, baixant cap a baix, trobem l'antic priorat de Sant Genís, que actualment es coneix com l'ermita de Santa Margarida, on han aparegut els únics vestigis romans i àrabs de Martorell i l'existència del pas de la via Augusta que feia necessària la defensa d'aquest indret tan estratègic per protegir la via de comunicació. I aquí tenim a Martorell també l'església de Santa Margarida de la que us en parlava. També s'hi estan fent obres d'excavacions per part dels amics del Centre d'Estudis Martorellencs. És una ermita en ruïnes, una mica restaurada perquè no es malmeti més, antic priorat de Sant Genís de Rocafort, transformat en ermita al segle XVIII. De la construcció primitiva es conserven les parets, les laterals amb dues grans arcades. És de planta rectangular, al mur est hi ha una finestra amb dos cercles amb raig gravats a la pedra i a la façana oest una porta amb doble arquivolta i dues finestres. Una altra imatge de les restes d'aquesta ermita de Santa Margarida. I aquí tenim una foto antiga del segle passat, doncs amb la que es pot veure l'estat amb el que estava abans de que es comencés la seva restauració. De fet, Santa Maria de Martorell és un jaciment arqueològic molt important, format per la basílica paleocristiana, una necròpolis paleocristiana i medieval, un nucli d'hàbitat, una sagrera medieval i una església romànica.
L'església, com veieu, té el sostre que es va enfonsar, s'aguanten els arcs. Entre els anys 1877 i 1888, alguns integrants de l'Associació Catalanista d'Excursions Científiques i de l'Associació d'Excursions Catalana, ambdues embrió del que a partir del 1891 seria el Centre Excursionista de Catalunya, van visitar en diverses ocasions l'ermita de Santa Margarida. Varen constatar la seva antiguitat i van deixar constància amb les memòries de les excursions de l'existència de tombes antigues i de la realització d'obres i excavacions arqueològiques cap a l'entorn de l'any 1870. Malgrat aquests precedents, Santa Margarida no serà objecte d'atenció per part dels arqueòlegs fins pràcticament un segle més tard. Serà l'any 1972 quan un grup de martorellencs, que posteriorment van fundar el Centre d'Estudis Martorellencs, emprendrà la recuperació i l'estudi del lloc totalment abandonat en aquell moment i amb la casa adjacent deshabitada. Si ens anem a un altre municipi del Baix Llobregat, a Molins de Rei, tenim també dalt d'un turó l'església de Sant Pere Romaní, construïda al segle XI, es té constància de la seva existència des de l'any 1001, l'edificació principal però data del segle XII, un segle després, i ha estat modificada en diverses ocasions. Cap al segle XVI es va construir una torre de guaita o de senyals adossada al lateral dret anomenada Torre de Sant Pere Romaní, que és aquesta base que veieu aquí de la torre que està enganxada a l'església, de la qual n'estem veient l'absis. A Olesa de Montserrat, una altra ermita dalt d'una roca, dalt d'un turó, Sant Pere Sacama, formava part del castell de Sant Pere Sacama, també de Sacama, dels segles XI-XII, del segle X-XII, del qual només queden entre roques trossos de paret, de pedres, col·locades en forma d'espiga, el que coneixem com a l'opus spicatum. És una capella d'una sola nau, amb absis semicircular i un campanar en forma de cadireta. L'absis és el que resta de l'antiga capella romànica construïda entre els anys 963 i 966 sobre les restes d'un primitiu oratori visigòtic. Presenta un aspecte magnífic amb una obra de pedra molt neta, amb filades horitzontals regulars, arcuacions i una petita finestra central de mig punt. La resta de la nau, també d'aspecte apreciable, és fruit d'una reconstrucció posterior. A la façana lateral de la dreta hi ha una finestra de forma circular de petites dimensions. La porta mira a ponent i és adovellada. A Sant Climent de Llobregat, com a tema del romànic, tenim el campanar de l'església parroquial actual. El campanar és romànic, no la part de sobre, la cúpula, sinó l'estructura. A Santa Coloma de Cervelló tenim a dalt del cim del Mont Pedrós, conegut popularment com Sant Antoni, que és el nom de l'ermita que hi ha construïda, trobem les restes del Castellnou de Cervelló. A Santa Coloma de Cervelló, també la seva església parroquial, conserva restes de l'època romànica, concretament uns carreus visibles des de dintre de l'església d'un romànic tardà de fi del segle XII o primers del XIII, i una finestra situada a lo que seria l'absis rectangular en forma de creu que podeu veure a la fotografia de la dreta, una fotografia antiga. El 1026 el cartulari de Sant Cugat ja cita l'altar de Santa Coloma dins del terme de Montpedrós. A l'any 1089 l'església ja és documentada com a parròquia dedicada a Santa Maria i a Santa Coloma. A partir del 1323 es comença a anomenar Santa Coloma de Cervelló. A partir de la fi del segle XVI hi ha documentats els altars de Sant Antoni, de Sant Sebastià, de Sant Roc, etc. I dins també del terme municipal de Santa Coloma de Cervelló, la colònia Güell, tenim la Torre Salvana. El que és medieval és la torre, no l'edifici que hi ha construït al costat, que és posterior, i tampoc ho és aquesta mena de corona que en el seu moment van tenir el mal gust de posar-hi a la part superior. Està documentada des de l'any 992, és d'estil romànic, amb modificacions posteriors d'estil gòtic, està catalogada com a bé d'interès cultural des del 8 de novembre de 1988, tot i que aquesta declaració de bé cultural ens preguntem a hores d'ara de què serveix, perquè està absolutament abandonat, cada vegada s'està enderrocant més i no té pinta de que s'hi vulgui fer res. Si ens anem a Torrelles de Llobregat, el romànic que trobem és en forma de maquetes romàniques que actualment estan al museu que hi ha a Torrelles. És un senyor que
tenia el propietari de la botiga El Fornadet, de pastissos, que amb les seves estones de lleure es va dedicar a fer maquetes de romànic i que en el seu moment vaig tenir la sort de poder-lo visitar i de fotografiar algunes de les esglésies que ell havia fet amb maquetes. La veritat és que molt ben fetes. I també trobem un capitell en aquest museu de l'antiga església parroquial. A Viladecans tenim també alguna cosa de medieval, de romànic, la Torre Roja. És una fortificació medieval que originàriament s'anomenava Torre Burguesa perquè era on es controlava la quadra burguesa, que era el territori sota la jurisdicció del castell de n'Empronyà, i deu el seu nom al color vermell, al color roig, característic de les roques del territori de l'Empronyà amb les que està construïda, el mateix tipus de pedra de l'ermita de Bruguers que hem vist abans i del castell de n'Empronyà. Aquesta fortificació tenia també una doble funció, era una talaia per vigilar i també una torre de defensa. Els edificis, la construcció que s'ha fet als costats és posterior. La torre era una torre fortificada de planta quadrada en 4 pisos i és del segle XIII. I a Viladecans també trobem l'ermita de la Mare de Déu de Sales. A Santa Maria de Sales és un edifici romànic del segle XI-XII construït sobre les estructures d'una vila romana del segle II abans de Crist. L'edifici és d'època medieval, va acollir un petit monestir de Deodates, que eren dones donades a Déu, i en el seu interior podem trobar pintures murals gòtiques, renaixentistes i també d'època moderna. Aquesta ermita ha estat recentment restaurada totalment i actualment té un aspecte immillorable i és visitable. I al meu poble, Sant Boi de Llobregat, també tenim romànic, com no podria ser d'una altra manera. Tenim, per exemple, la Torre de Benviure, edificada damunt d'un assentament d'època ibèrica, amb un antic encreuament de camins. Podria tenir el seu origen al segle XII, al segle X, però no hi ha cap document que l'esmenti fins a l'any 1048, tot i que l'agrupament o quadre de Benviure està documentat des de l'any 1023. Formava part d'un conjunt fortificat més ampli, on hi havia també una capella dedicada a Sant Miquel. Una foto molt antiga de com estava abans aquesta torre, això es va restaurar, actualment és un espai museístic que depèn del Museu de Sant Boi. I també trobem a la façana lateral de l'església parroquial de Sant Baldiri les restes del que havia sigut l'antiga església romànica, que es van descobrir l'any 1984 fruit d'unes excavacions que es van fer al carrer de la Pau i que van posar en descobert un antic edifici que els romans usaven com a dipòsit d'aigua al cel obert. A l'edat mitjana aquest dipòsit es va convertir en una església parroquial. Per què aquest canvi tan espectacular? Doncs perquè els edificis romans eren tan sòlids que per fer-hi l'església era suficient amb aixecar uns metres les parets i afegir un sostre amb bigues de fusta perquè els fonaments eren prou sòlids per fer-ho. L'església va romandre fins que es van fer les noves obres i llavors això es va convertir en un cementiri, aquest espai. Per tant, tenim aquí un espai que primer és un dipòsit d'aigua, després és una església romànica i després un cementiri. Aquí hi havia hagut la capella romànica, que estava orientada, doncs, com la majoria de les esglésies romàniques, amb el seu absis cap a l'est, i que al fer-se la nova església, per les raons arquitectòniques que hi hagués en aquell moment, doncs l'església barroca que hi ha actualment es va construir a l'inrevés i per tant doncs, ara actualment el seu absis o el que seria la part del darrere de l'església dona doncs, a l'oest i es van aprofitar, com heu vist a la foto anterior, una part de les parets de l'església romànica. I fins aquí aquest viatge pel romànic al Baix Llobregat, per l'art medieval al Baix Llobregat, que espero que us hagi cridat l'atenció una mica pel seu desconeixement en molts casos i convidar a tothom, especialment a la gent de la comarca, doncs, a dedicar alguna estoneta per anar a fer alguna excursió i anar-lo a visitar. Fins a la propera.